treball de recerca és, bàsicament, informació. Has de tenir la capacitat de síntesi de reunir molta informació en un mateix treball. Vaig veure a Facebook un grup que teníem de Sant Climent i un integrant preguntava que si se'n recordaven quan es va fer una revista a Sant Climent. Per tant, vaig buscar informació, vaig preguntar gent i m'ho van començar a explicar tot. Llavors, a partir d'aquí va sorgir la idea, que va ser llavors quan vaig fer les revistes digitals. A la part teòrica vaig fer entrevistes a integrants d'altres èpoques de l'ALMAFA, que és la revista que he fet, i llavors mitjançant les seves entrevistes vaig averiguar els temes que tractaven, com els tractaven, llavors a partir d'aquí vaig iniciar la part pràctica, seguint els mateixos models i també mitjançant una enquesta per saber el que volia la gent. Difícil no, però treball era molt constant. Llavors aquí és quan vaig guanyar i el premi consistia en un diploma, un llibre segons la modalitat, que en el meu cas és periodisme, i a més 200 € a l'Abacus amb xecs.